voleu que la vida pugui continuar. Hi ha esperança. Busco en els meus ulls l'esperança. Trobo en la teva mirada l'esperança. Aïlleu-me. Avisa'm quan ens tornin la primavera. Avisa'm quan ens tornin els cants. Per què hem de tancar el circuit de Catalunya? Perquè contamina, perquè ens roba molts impostos, 24 milions per any, perquè fa un soroll insuportable, perquè en destrueix el parc agrari de Vallès Oriental. Sembla que hi ha molta gent aquí, 8 de juny. És una manifestació que s'està demanant avui. Bueno, bàsicament, un canvi de polítiques i de model econòmic radical per poder seguir tenint terra, futur i salut. Creieu que la massificació turística és part del problema que afronta el territori? I tant, precisament l'activitat turística és el motor econòmic d'aquest país i d'aquesta ciutat i el que defineix el model econòmic que, com deia, cal canviar radicalment. I quins problemes comporta que hi hagi tant de turisme? Expulsió, contaminació, emissions de CO2, precarització laboral, desaparició del comerç de proximitat, una enorme despesa pública dedicada a donar serveis públics a la indústria turística, és interminable. És una enorme dependència econòmica d'un sector gens redistributiu i amb forts impactes, etcètera. Hi ha com un temor de que la Copa Amèrica acabi de col·lapsar la ciutat, la massificació, s'exagerarà tot el tema del turisme d'èlit, no? Jo crec que és totalment coherent tenir aquesta preocupació. O sigui, ja tenim a la ciutat de Barcelona destinació uns 26 milions de turistes. Afegir 2,5 o 3 o 4, 7, dona igual quants. O sigui, 26 milions ja en són molts. Hi ha una concentració molt important de Ciutat Vella. I jo què sé, jo ho veig totalment coherent. O sigui, jo no vull que cap de nosaltres i els moviments que augmenti aquest turisme portat i gestionat i no regulat d'aquesta manera.